A Basilea no és difícil trobar detalls interessants. Mentre es passeja per la ciutat, anireu descobrint coses com aquest piano que toca al mig d'un carrer ple de gent i bicicletes i tramvies. Una senyora que anava amb la seva bicicleta tota pastilla s'ha parat i ha baixat de la bicicleta per escoltar aquesta cançó tan romàntica. L'església neogòtica de Santa Margareten, és avui en dia un centre cultural on s'hi fan esdeveniments de tot tipus. Basilea té més de 180 fonts i té moltes placetes i carrerons que s'amaguen entremig del casc antic. Aquests joves de l'associació Greenpeace estaven fent una manifestació que deia "Deixeu de talar els arbres". I will never be the same without you.